La tesi es diu el capital social como fundament para la sostenibilitat de los telecentres de Catalunya. És un model que lo que busca és construir un model de bones pràctiques. Lo que he fet és recollir, després d'un estudi de casos de 5 telecentres molt potents al territori, recollir quines són les accions que han fet que aquests telecentres tinguin molta força per continuar. Per continuar, això vull dir la unió que hi ha entre el capital social i la sostenibilitat. Vam tindre un problema, no, de la crisi econòmica, i jo pensava que la meva feina estava en perill, no? Que podia tancar-se la nostra xarxa de telecentres. I llavors he decidit pensar quina era la sostenibilitat que tenia el projecte, no? I a l'inici, per inèrcia, he pensat en aquests factors externs, no? L'Ajuntament, la Generalitat, l'associació... I després m'he fet la pregunta, no? I jo què faig per canviar aquesta situació o què puc fer per evitar-ho, no? És important el paper de dinamitzador, dinamitzadora, perquè sigui un líder dintre del territori i tingui els líders del territori dintre del telecentre, que coneguin o participin d'alguna manera en el territori, això sigui persones o associacions. També és important que treballem des de l'àmbit de la sostenibilitat pedagògica. Això vull dir que és important saber les necessitats del col·lectiu per plantejar accions formatives, adaptar-la a un llenguatge que puguin aprendre, deixar-los participar més, prendre decisions. Els centres en si, cadascú és un món. Fa coses molt diferents als col·lectius, les feines que fa, els projectes que se vincula, les demandes de la gent, són molt diferents. Després, que els dinamitzadors som multitasking, fem moltes coses. No només és dinamitzador, també és gestor, també és administratiu, també és tècnic de l'Ajuntament. Hi ha gent que fa moltes coses i això és molt valuós.